Soc Anna Roig, soc infermera i treballo com a gestora de casos i com a referent de cures aquí a la SAP Terres de l'Ebre. La meva tasca en quant al projecte EMMA, les persones que tenen una neoplàsia de mama, és sobretot aconseguir que tinguin una continuïtat assistencial en els diferents àmbits que treballem, tant sigui a l'atenció especialitzada com a l'atenció primària, si necessiten algun tractament, que s'ha de seguir a casa, etc. etc. En quant a les cures, el que fem és, donar suport a les infermeres de la consulta d'oncologia, perquè si hi ha alguna cura complexa, i també assegurar aquest tipus de cures perquè la persona no hagi d'acudir a especialitzada i pugui seguir les cures a primària, en tots els materials que nosaltres necessitem i que tenim a disposició per a fer tot aquest tipus de cures. I així la persona té més confort perquè pot fer les cures al seu domicili o al seu CAP i no cal desplaçar-se. El projecte EMMA és un projecte vital per a les persones que poden patir o pateixen una neoplàsia de mama, perquè jo considero que quan més s'investiga pots arribar a diagnosticar molt més prompte. Aquests casos poden tindre millor tractament també. Després, els tractaments de fa uns anys a ara són completament diferents i la gent no té per què patir com patien abans, no? Són molt menys agressius. Pensem que les senyores de càncer de mama, la majoria són molt joves i han de portar una vida normal i corrent i, per tant, aquests tractaments han de ser menys agressius. Per això està la investigació, per intentar averiguar tractaments nous, no? I sobretot en quant després a les cures de quan aquestes persones ja s'han curat, per evitar recidives i per a també saber per què es produeix això. Penso que és vital en qualsevol patologia fer una investigació. Totes som EMMA.